Hola famílies. Bueno, en el present vídeo volia parlar una mica sobre l'estrès. ¿Vale? És un concepte que ja, afortunadament, a l'educació canina està com molt treballat, molt estès i molt difós, però tot i així crec que encara s'ha de fer més i bueno, i és un concepte que encara i avui, tot i així, o sigui, hi ha molta gent que encara et qüestiona com pot ser que un gos estigui estressat, no? Si el gos està a casa, si el gos té menjar, dorm, etc, i encara avui dia, a ple segle XXI, hi ha gent que encara es pregunta aquestes coses, no? I bueno, i més gent de la que ens podríem arribar a imaginar, ¿vale? Tot i que el tema de l'estrès, ja dic, en gossos ha estat trallat, difós, bueno, treballat en seminaris, etc, habidos y por haber, i tot i així, bueno, pues sembla ser que hi ha molta gent que encara no li ha arribat la informació. Per tant, crec que és un tema molt important i que s'ha de treballar molt a fons per un cantó, perquè socialment aquest concepte arribi a les famílies, de que l'estrès és un aspecte que s'ha de tenir molt en compte, i l'altre perquè els professionals igual entenguin realment què és l'estrès, quin funcionament té, quina repercussió té, quines conseqüències té en la ment i el cervell del gos i com afecta també això a la família. Val? Per tant, hem d'entendre que l'estrès per un gos poden ser moltíssimes coses, moltes, i que és un element que està immers en la immensa majoria dels problemes de comportament dels gossos. Per tant, és sí o sí un element que haurem de treballar si el nostre gos doncs, té una dificultat de comportament, sí o sí. Llavors, diguem-ne que l'estrès és una manifestació i pot ser un element que es va carregant i que després va sortint augmentant algunes dificultats de comportament i d'altres doncs, molt probablement sent la causa de la problemàtica. Val? Per tant, l'estrès en els gossos ho hem de tenir sempre molt present i intentar identificar i veure i observar doncs, aquelles coses que els hi poden fer patir un cert estrès i a partir d'aquí fer les gestions que calgui per intentar minvar-ho, reduir-ho, etc. Perquè si no, el que estem afavorint és un estat mental continu que està o bé carregat d'excitació o bé carregat d'estat d'alerta, de por, d'angoixa i, per tant, de patiment. I l'estrès, al final, si es va acumulant, és com, diguem-ne que és com si fos una bateria o una pila, al final, quan més nivell hi hagi d'estrès, més necessitat tindrà l'individu, en aquest cas el gos, de que surti per algun lloc, i sortirà de diverses maneres. Val? I el comportament és una de les vies per la qual l'estrès surt i és la via més natural de que surti i és la via per la qual després hi ha dificultats de comportament, hi ha aquest tipus de problemàtiques que després ens fan la convivència amb els gossos realment complicada. Val? Per tant,
hem de tenir-ho molt present i després que certes metodologies anomenades ensinistrament caní o inclús alguns que els hi posen el nom d'educació perquè ven més però d'educació no té res, l'únic que fan és afegir més estrès a la problemàtica que ja té el gos en comptes de solucionar-ho i d'intentar, diguem-ne, treure aquest estrès per ajudar el gos diguem-ne, a estar molt millor. Per tant, no és una qüestió, diguem-ne, que puguem passar per alt, és realment tot el contrari. Hem de tenir molt clar que... Aquí ve la Canela. Ei! Hola, Caneluski! Doncs hem de tenir molt present que és un element que està i que l'hem de combatre i que l'hem de mirar de reduir, sigui com sigui, perquè si no costarà molt més allò que hàgim de treballar amb el gos. Per tant, els gossos pateixen estrès, molt, i nosaltres no els hi posem fàcil, gens fàcil, gens ni mica. Per tant, siguem-ne conscients d'això i procurem doncs, de guanyar consciència en aquest aspecte i si ho podem treballar i mirar de posar-hi algunes solucions, millor que millor. Per tant, bueno, ja parlarem en un altre vídeo sobre l'estrès en si i què és, què no és, etc. Però així com a concepte molt general sí que volia fer com una petita introducció a aquest concepte, doncs, diguem-ne, tractar-ho una mica i pugui arribar a certes famílies perquè com a mínim ho tinguin en compte i puguin com a mínim començar a sonar-los que l'estrès en gossos és un aspecte important i que l'hem d'intentar reduir sigui com sigui. Per tant, bueno, si t'ha agradat el vídeo, fes m'agrada i si t'ha semblat útil i que pot ajudar més gent i el vols i el pots compartir, t'ho agrairé enormement i serà la manera que aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos arribi a més famílies i més persones. Per tant, moltes gràcies i fins al proper vídeo.